les obres del mercat, unes obres que, com sabeu, venen finançades a través de la Unió Europea, a través dels fons FEDER, que van a suposar al voltant d'una inversió inicial d'uns 400.000 euros. Aprofitem el superàvit, el fet d'haver pogut liquidar el pressupost amb 2,5 milions d'euros de superàvit, fruit d'aquesta gestió prudent, d'aquesta gestió basada en l'experiència, que el que ara va permetre-nos és també poder injectar al voltant de 80.000 euros més al mercat, al de poder encara fer-lo més digne i continuar incrementant l'atractiu d'esta reforma.